Bona nit. Torelló ha reduït el consum d'aigua en 900 metres cúbics diaris després de reparar 17 fuites a la xarxa. L'Ajuntament també ha aprovat una ordenança que permet multar els veïns que s'excedeixen en el consum en moments de sequera severa. Les sancions que s'hi preveuen arriben als 3.000 euros en els casos més greus. Torelló ha treballat en la recerca i reparació de fuites després de ser un dels municipis penalitzats per l'Agència Catalana de l'Aigua mesos enrere. Malgrat les pluges dels darrers dies, els consistoris de la comarca segueixen treballant per reduir el consum d'aigua, ja que es manté la fase d'excepcionalitat per la sequera. També es preparen de cara al futur per nous episodis de falta d'aigua i més complicats que l'actual. Ens fixem ara en el cas de Torelló, que ha fet una campanya de recerca de fuites a la xarxa d'aigua. Se n'han reparat 17, cosa que s'ha traduït en una reducció del consum, que ha passat de 3.900 metres cúbics diaris a 3.000 en els darrers mesos. També treballen per sectoritzar la xarxa i han aprovat una ordenança per penalitzar els veïns que en les èpoques més difícils consumeixin més aigua del compte. Aquesta rasa de 5 per 2 metres s'ha obert aquest matí al carrer del Ter de Torelló. L'objectiu era posar-hi una vàlvula que servirà per sectoritzar la xarxa d'aigua del carrer del Ter i del polígon Matabosc. És una de les accions que s'estan portant a terme per reduir el consum d'aigua i que ja donen fruits. S'ha passat d'un consum de 3.900 metres cúbics diaris al setembre a 3.000 al mes d'abril. La millora ha estat important i el consum en litres per persona i dia ens ha baixat d'aquells 260 que teníem al setembre al març, que va estar amb 222-228 litres per habitant i dia. Precisament per aquest alt consum, Torelló va ser un dels municipis que va penalitzar l'Agència Catalana de l'Aigua fa uns mesos. Ara la detecció i reparació de 17 fuites, juntament amb la sectorització, ha permès reduir el consum. Fins ara al poble només hi havia dos sectors, un riu Ges amunt i l'altre riu Ges avall, i quan acabin les actuacions es preveu que n'hi hagi 18. Ja fem una vàlvula, ja fem un comptador de telelectura i ja ens permet tenir control de com està treballant aquell sector, del consum que està tenint, de la pressió que està tenint, inclús podem arribar a regular. Clar, tenir aquesta informació i aquest control et permet, sobretot, detectar una fuita molt ràpidament. D'altra banda, amb la previsió que la situació de sequera, tot i les pluges dels darrers dies, es pugui allargar o per a futurs episodis, el consistori també va aprovar el ple de dilluns, amb l'abstenció del PSC, una ordenança per regular els consums excessius dels ciutadans. Poder sancionar tothom que faci un ús abusiu dels recursos hídrics del municipi. Si passem d'aquests consums que ens marca l'ACA, si omplim piscines quan no podem fer-ho, si reguem horts quan no podem fer-ho, si reguem jardins. El fet que no hi hagi comptadors amb telelectura va provocar dubtes entre els grups de l'oposició. Segons el govern, però, està previst que s'instal·lin properament. Es prenen lectures cada mes de forma manual i això el que comporta és que si haguéssim de sancionar, hauríem de sancionar només els consums excessius i ho sabríem al cap de 3 mesos. Amb els comptadors de telelectura seria immediat. A la que des d'Onaigua detectin que un comptador està creant una lectura que és inusual, els hi salten l'alarma i ens ho podrien dir. L'incompliment de les mesures en situacions complicades de sequera pot comportar sancions de fins a 3.000 euros en els casos considerats més greus.